Hola, soc Ferran Costa, conseller general del Principat d'Andorra. Aquells qui ens visiteu sovint veureu que de vegades no és del tot senzill que ens atenguin en la nostra llengua, amb l'idioma oficial del país, el català, sobretot en el sector del comerç i de la hoteleria. És per això que jo us animo a que sempre que vingueu a Andorra i arreu del domini lingüístic català ensenyim i parlem a tothom en català. Hem de mantenir el català. Això, no obstant, no està exempt de riscos, com per exemple el que m'ha passat més d'un cop, que a 38 graus a l'ombra he demanat un cafè amb gel i em trobo amb la sorpresa de trobar-me un cafè amb llet. Això sí, amb la llet bullent. Són petits riscos que cal córrer, però ho fem sempre amb el benentès que hem de treballar per la salut de la nostra llengua. I si no ho fem els mateixos catalanoparlants, qui ho farà per nosaltres? Per tant, aquí a Andorra i arreu on aneu, recordeu, parleu sempre en català, jo em mantinc en català.